Hola família, benvinguts a Barcelomania. Avui vos ensenyarem a convertir un quadre vulgar en una obra mestra. I volem donar les gràcies a un aficionat que mos ha enviat aquesta cosa. L'aficionat és un tal Velázquez. Moltes gràcies, Velázquez, bon intent, però ara t'ensenyarem a pintar de bon de veres. Perquè vos ha de quedar clar que perquè la gent flipi, un quadre no s'ha d'entendre res, i com que aquí s'entén tot, agafam un pinter, movem un poc dins la pintura, perquè això és molt fort. Pintaré un arc de Sant Martí, així aquí de monada, perfecte, això ha de ser així, llavors pintarem aquest i aquest, així un poquet així, un poquet així, i també ens falta un poc de vermell, sobretot. Així aquí de monada, ja tenim un arc de Sant Martí. I sobretot, no hi pot haver un arc de Sant Martí sense solet. Així, un sol preciós, amb els seus ulls, el seu somriure, perfecte. I el ca és molt normal. No pot ser un ca normal, ha de ser un ca verd, perquè ja li venem més rar que un ca verd. Però, justament en el verd no el tenc. Bé, el pintaré de color blau, així perfecte. I, el més important del quadre és sobretot aquí la signatura, mira, així, perfecte, ens accent, Barceló, no, cap aquí, així, perfecte, ja està, són 3 milions d'euros, gràcies. Ho veuràs que això és un quadre, no mos tornis a enviar pus aquesta merda, sobretot, ja està, molt bé, ara, fins la setmana que ve a Barcelomania.